Bé, com he dit abans, com sabeu, doncs una de les entitats que està molt implicada amb la càtedra Walter Benjamin és el Museu Memorial de l'Exili. I, d'alguna manera, aprofitant la coincidència que una de les persones convidades, que després la presentaré, a la tarda la presentaré, que ens farà una conferència, la Mari Paz Valibrea, que està aquí al meu costat, ha coincidit que justament ella és l'editora d'una novetat, d'un nou llibre que està a punt d'aparèixer, l'editorial Acal, que tracta la qüestió de l'exili republicà, l'exili cultural republicà. I per tant vam pensar que, bueno, que es podia aprofitar perquè ella ens parlés breument del que serà, el que comportarà l'aparició d'aquest nou llibre. El llibre es titula Línies de fuga, hacia otra historiografía del exilio cultural republicano español. Bé, doncs, Mari Paz, com vulguis, si ens vols fer un... Se'm sent? Ara? Sí, ara. Moltes gràcies, Jordi, per donar-me una petita estona per presentar aquest llibre. Jo també lamento haver tancat un creuament de tan interessant com el que teníem a la taula d'abans, però bueno, això són els congressos, no? I és tan interessant tot que no sembla haver-hi temps per tot. Bueno, primer de tot dir que aquest llibre que surt el dilluns, el dia 2, a llibreries, és un llibre que jo he coordinat però que té pràcticament 40 col·laboradors. És una obra bastant ambiciosa i que no s'hagués pogut fer de cap manera sense la col·laboració de molta gent en ella. En aquesta sala, la Wolfgang Londis, que està allà al final, és una de les persones més implicades en el projecte. La idea d'aquest llibre va sorgir fa uns 5 anys o així, quan se'm va proposar participar en una mena de reedició o actualització pels que potser teniu alguna idea sobre l'exili republicà, d'un llibre molt important que es va publicar a la transició entre els anys 76 i 78, 6 volums, sota el títol de l'exili republicano espanyol, coordinats per José Luis Avellán, el filòsof, i és que era un intent al principi de la transició de fer justícia a tota la feina cultural, política que s'havia fet des de l'exili en tots els anys de la dictadura. Del que se sabien algunes coses, del que s'havien silenciat moltes, perquè havia estat impossible, però també el règim franquista havia manipulat la informació i havia sesgat molt importantment la informació ja de per si limitada que venia de l'exili. Per tant, aquest llibre d'Avellán pretenia corregir la plana, no? I fer com una proposta forta, democràtica, de anem a reinstaurar dintre de la nació i d'Espanya tota aquesta pluralitat de transició, de tradicions culturals. Aleshores, quan se'm va proposar això, jo vaig pensar que no només actualitzar una obra tan magna era qüestió d'incorporar la quantitat enorme d'informació que des d'ençà els 76 i els 78 ara hem anat recuperant en forma d'arxius i d'investigacions, etcètera, etcètera, i testimonis, sinó que també era una qüestió de presentar-ho d'una altra manera, de pensar-ho d'una altra manera, que
hi havia una qüestió que era estructural, no només de continguts, una qüestió que era de forma, no només del contingut. I que, per tant, les estructures mateixes que s'havien estat primordialment fent servir per parlar de l'exili republicà no li feien justícia, no permetien parlar amb la seva complexitat enorme i la seva varietat de tots els seus aspectes. I per resumir, la raó estructural més important d'això era el fet que sempre s'ha volgut encaixar l'exili dintre d'estructures nacionals o nacionals estatals. I en la mida en què aquestes estructures funcionen per unes lògiques que regeixen el que està dintre d'aquesta estructura, en voler encaixar l'exili era moltes vegades una incongruència, una cosa que es deixava fora perquè no cabia, perquè no responia a les mateixes lògiques, perquè estava parlant de coses que no semblaven rellevants a les narratives, als discursos, a les prioritats culturals, polítiques i de tota mena que havien estat passant en sincronia temporal, però al mateix temps en altres temps, en els temps que s'estaven produint a les diferents especialitats, diguem-ne, de la pluralitat que és a l'exili en, com sabem, moltes localitats, sobretot a França, sobretot a Amèrica Latina, a Mèxic i a Argentina, però també en molts més indrets. No? Aleshores, aquesta qüestió de buscar una estructura diferent per parlar de l'exili com una forma molt important d'actualitzar i de revigoritzar l'interès i l'estudi de l'exili era molt principal per això. Aleshores, vam començar una sèrie de persones a reunir-nos i a debatre realment què s'havia de fer, quines línies s'havien d'incloure, quines coses havien estat marginades, i així va anar sortint en 5 anys de feina el que el dilluns sortirà a llibreries. No? Aleshores, el llibre pues, és molt interdisciplinar, reuneix filòlegs, reuneix historiadors de l'art, reuneix filòsofs, reuneix arquitectes, tot i que per presentar una visió que és impossible, si no es pretén de cap manera que sigui una visió totalitzadora, en el sentit de que tot està inclòs, sinó que és més aviat una proposta, com diu el subtítol, d'anar cap a d'altres, d'estimular altres maneres de pensar aquest exili que no estigui marcat per estructures nacionals, estatals necessàriament i que a més no pensi sempre dintre de les disciplines, perquè el concepte d'exili no és un concepte que càpiga en cap disciplina acadèmica. Diguem-ne, no? Aleshores, puc parlar una mica els principis d'aquest llibre, una en el que en la molta varietat d'intervencions que hi ha en el llibre hi ha, jo crec, unanimitat d'uns certs principis, per exemple, el fet que considerem que l'exili republicà espanyol és un concepte polític, sempre polític, independentment de que un autor o autora determinat inclogui el tema polític com part del contingut del que està fent, de la creació que està fent, perquè és un concepte que neix polític i, per tant, el component polític és absolutament indissociable de l'exili. És transdisciplinar, d'això també he parlat, l'element cultural, l'element filosòfic, l'element artístic, l'element científic, tots ells tenen una part a l'exili i per tant quan ho considerem és bo tenir diferents i és necessari per fer justícia a l'exili tenir diverses disciplines en compte.
L'exili és una anomalia historiogràfica, en aquest sentit que he dit abans, perquè la historiografia moderna sobretot funciona amb estructures que tenen que haver en estats nacionals i per tant l'exili necessita l'estat perquè és l'expulsió de l'estat i el seu origen polític és precisament aquest, però és allò és a la fora constitutiu. Té a veure però està fora, és una anomalia i això no es pot de cap manera, no es pot obviar, no es pot silenciar i s'ha de posar al centre de la discussió intel·lectual sobre l'exili. No? Per això la mateixa categoria d'exili republicà pensem que és exili republicà espanyol o inclús català o gallec o basc, són conceptes amb una poria a dintre, no? Perquè invoquen aquestes dues coses que s'exclouen. La nació, o en aquest cas hauria de ser espanyol, no? Però és un determinat estat que expulsa a aquest exili, no? I que fa aquesta incompatibilitat central a la seva problemàtica. No? I bueno, per no... No, quant temps? Ja són la mitja. Bueno, 5 minuts o 10 més. 10 minuts més, si vols. Bueno, potser aleshores, per no cansar i per no dir masses coses que potser serien més secundàries, el que puc fer és ensenyar-vos per concloure un índex, l'índex vaja del llibre, perquè us feu una idea d'aquestes línies noves historiogràfiques que es plantegen al llibre. No? La primera part del llibre defineix breument categories conceptuals d'anàlisi, categories que considerem que són molt importants per pensar a l'exili, el concepte de sortida, la relació de l'exili amb altres conceptes de desplaçament, diàspora, migració, fins tot això. El concepte de república i republicà, fins a quin punt tothom s'identificava en la república, qui no s'identificava, què significaven en l'imaginari de la república, dels exiliats la república, la connexió amb la militància política, per exemple, el concepte d'Espanya i espanyol, fins a quin punt tots els republicans exiliats es consideraven espanyols o no es consideraven espanyols, quina importància té aquest tema, la relació entre exili i hispanisme, de quina forma l'exili, sobretot l'exili que surt a Amèrica Latina, està reforçant o no, o està parlant en les mateixes línies o no, en les que estaven parlant altres pensadors conservadors o que s'havia parlat inclús des del segle XIX del rol civilitzador d'Espanya a Amèrica Latina i les problemàtiques polítiques que això comporta i les contradiccions que això comporta, la qüestió de les diferents nacionalitats implicades en l'exili republicà, Catalunya, el País Basc i Galícia, i la relació amb Espanya i tota aquesta qüestió. També relacionat amb això els altres paradigmes de l'exili republicà, no, és a dir, no és el mateix el que passa en les narratives culturals catalanes o basques o gallegues, no és el mateix que el que passa amb les narratives polítiques i culturals dintre de l'àmbit espanyol, quines són les diferències, per què... Bueno, en fi, i aquí, com veieu, hi ha diverses més, no? Que nosaltres entenem són categories interessants per pensar l'exili i que poden estimular formes noves de pensar-lo, qüestions de gènere, qüestions de classe social, com estan implicades a l'exili, no? La segona part és una part que es diu cronologies i és un altre intent de separar i de il·luminar prioritats de l'exili que no són coincidents necessàriament amb les que
amb les que se les ha relacionat normalment. Les dates que són importants per explicar la història d'Espanya des de 1939 fins a 1975 no són les mateixes dades claus necessàriament per l'exili. Aleshores, explicar com diferents dates claus són moments importants per l'exili en la seva relació amb la resta del món i independentment del que estava passant a l'interior és també una manera de buscar d'altres formes de posar el centre a l'exili i no sempre al marge de la nació, no? És a dir, si de forma que no es pugui dir, per tant, que perquè els exiliats no estaven en un moment determinat, doncs aleshores ja no tenien res a dir i ja no cal parlar d'ells, no? Perquè com que no estaven presents i no van participar, doncs no tenien, no són rellevants. I aleshores aquí tenim un seguit de dates històriques en les que parlem de la relació de l'exili republicà amb la fi de la Segona Guerra Mundial, amb el moment de la Revolució Cubana o el 68, que estan fent els republicans en els llocs calents, diguem-ne, de les revolucions del 68. I després aquesta part acaba tornant a Espanya, diguem-ne, per parlar de com la transició liquida a l'exili, per dir-ho d'una altra manera. La tercera part és una part que tracta de la relació, perquè és inviable i és molt important, de l'exili amb Espanya, parlant en una part de com l'exili reconstrueix culturalment un diferent imaginari nacional, quins relats de nació hi ha dintre de l'exili, desglossat en les diferents arts, formes culturals, mites concrets del que els republicans defineixen com a espanyol, i aquí teniu des del Guernica fins al Quijote, figures com Miguel Hernández, Unamuno, Valle Inclán, tot això. I després una part molt important del llibre també és parlar de les relacions de l'exili amb el franquisme durant la dictadura i també, com ja havia mencionat abans, la relació de l'exili, les recuperacions o manques de recuperacions o de formes de recuperació de l'exili durant, ja en democràcia. La quarta part molt important té a veure amb ressaltar tot allò de l'exili que surt completament d'Espanya, no? Que no té res a veure amb Espanya, i una part molt important aquí és una cosa de la que al voltant de la que potser hem estat parlant fins ara, que té a veure amb com els exiliats republicans surten a una Europa en guerra i estaran participant i estaran sent actors i víctimes d'una manera que no es coneix o que en discursos internacionals en el que la seva participació és bastant poc coneguda. I aquí tenim seccions sobre els espanyols en camps de concentració i d'extermini a França, a Alemanya i a Rússia. Després també i tots aquests discursos al voltant de la qüestió dels camps de concentració. Després hi ha una altra part que té a veure amb la dinàmica de la Guerra Fria i com la Guerra Freda té també una participació molt poc coneguda, aquí que Olga Glondis ha tractat més que ningú, sobre el paper europeista d'intel·lectuals republicans en la nova construcció d'Europa dintre del context de la Guerra Freda, no? I després una última part en aquest capítol que és sobre dimensions cosmopolites de l'exili, on tenim aquí textos sobre la participació o la intervenció filosòfica d'exiliats republicans en temes dels que s'han parlat ara, per exemple, sobre
sobre la qüestió jueva, sobre els camps de concentració. també sobre la sociologia, que és un tema molt important, sociòlegs molt importants de l'exili, amb molta influència, sobretot a Amèrica Latina. I busquem també coincidències en temes que han sigut molt importants, però del que la participació de l'exili se'n sap molt poc. Per exemple, en aquest tema, José Ricardo Morales, on es parla en el context de la cultura de com el teatre de l'absurd i una corrent cultural molt important després de la Segona Guerra Mundial té representants a l'exili dels que se sap molt poc. No? Però com veieu és molt variat i inclús tenim un text sobre la importància de Josep Trueta en el món de la medicina. I finalment el que proposem són uns paral·lels, un posar al costat personatges culturals molt importants del segle XX al costat d'exiliats republicans amb els que tenen molt a dir, de vegades es coneixien, de vegades no, però hi ha una gran sincronia en els temes i les preocupacions que tenen, i una mica per destacar precisament el silenciament i el poc que se sap de persones que van intervenir d'una manera molt vàlida en el seu moment, no? I en les mateixes línies d'uns altres personatges que coneixem molt bé, no? I una última part, que és una part de llegats, que és una part testimonial, diguem-ne, van voler recollir una mostra, perquè només és això, de la tasca que en els llocs d'arribada van fer molts republicans, no? I el que hem recollit és el testimoni de persones que van ser afectades, no necessàriament, o sigui, de fet, no especialment familiars ni persones d'un cercle republicà molt exclusiu, sinó persones que puguin parlar d'un impacte social important, un llegat que ha quedat de la intervenció en diferents àmbits de la vida social i cultural de diferents països. No? I aquí doncs, teniu el títol de les persones a les que es refereixen, però els articles, les breus intervencions, les escriu gent doncs, que ha rebut, diguem-ne, aquest llegat. Una última cosa a dir, el llibre acaba amb això. És un llibre no pensat per erudits només, sinó que és un tema... Bueno, heu vist que hi ha moltes coses en el llibre, totes les entrades, com nosaltres els hem dit, són curtes i el que pretenen és informar a un públic general i inclouen unes petites bibliografies al final curtes per qui vulgui continuar llegint sobre aquest tema. És a dir, és un llibre que vols ser obert en aquest sentit, no? Indicar vies d'entrada o de sortida a l'exili, no? I estimular, per tant, el seu estudi posterior. És tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.